2, 1, dins. Hola, buenas tardes. Una vespre més, així, integrats en la naturalea, dirigisc a vostès per a explicar-nos la vida d'un animal. Ja saben vostès que cada setmana intervindrem de ple en la vida d'un animal. Avui ens acompanya el professor Bajoca Facida. Moltes gràcies per vindre. A vostès per convidar-me. Ja sé que té molta faena, però avui ha tret un ratet i ha vingut així. Avui vas a parlar-nos sobre la mantis religiosa. Més concretament voldria comentar el que és la reproducció de la mantis religiosa. Un animal prou fotut, això, no? Fotut perquè té dos pates que imposen. Tu quan el veus t'imposen. Sí, la veritat és que no és un animal agradable a la vista. No, agradable, però és molt interessant. Perquè la mantis religiosa, no sé si els nostres senyors telespectadors ho sabran. No saben, bueno, igual algú... Algú té que haver mirat-nos, que ho entenga. Que això ho sap ell, segur. Doncs bé, calla ja. La mantis religiosa es caracteritza per la seva gran aptitud fornicadora. De tots és conegut que forniquen de 3 a 4 voltes al dia. Per això es foten les seues cries i després vas pel carrer i el trobes. Unes mantis... Ei, així no la vaig veure jo un altre dia, Por em va fer a mi tot, que l'he estudiat tota la vida. Entonces, és veritat això que es conta que és un animal que quan acaba la seva reproducció es fot a la parella? Sí, veritat. I algun fill que és mig tonto també. També? Depèn a dies. Home, doncs això seria un bon mètode si els humans... Ho aplicarem, A qui xitxa. A veure, tant de que este no el vull, que me s'ha escapat este. Doncs després, per dins, jo realment faria un subestudi de l'estudi que estem fent, analitzant la possibilitat de que la raça humana aplicara els coneixements de la raça animal, en aquest cas concret, la mantis religiosa, als seus hàbits naturals. No sé si és que jo m'he alçat una miqueta mal avui, però no li'n pille una a vostè. Vostè continua parlant que els nostres espectadors són intel·ligentíssims. Són un públic increïble. Tenim un share del 26,3%, que això ja és, Bueno, ni bona fuente, ni bona fuente. Quan van començar així, no. No. Perquè faltava el té, que és el que es diu. Dura gent com jo, per exemple. Per exemple, gent interessant. Intel·lectual, guapos. Ben plantats. Ben plantats, sí. Sí. I així és. Bueno, doncs anem a posar un poquet de publicitat i continuem en el doctor Bajoca Facida, a veure què mos té que contar. Ara tornem.